Doncs nosaltres aquí a Barcelona hem decidit sumar diferents forces independentistes, Democràcia Catalana, Esquerra Republicana, Reagrupament, i avui l'Ignasi Planas i jo mateix voldríem agrair-li molt que accepti tancar la llista a Barcelona d'aquesta coalició que s'anomena Unitat per Barcelona, que és una coalició independentista que vol fer avançar el país cap a que tingui els mateixos drets i deures que la resta que tenen estat. Ho trobo molt encertat. Sí. Bé, bueno. Ho trobo que està... És una gran idea. Bueno, és el camí que ens queda. Això. Crec que no hi ha altre camí. Doncs a veure si ho sabem fer bé. I podem tirar endavant, i reitero el meu agraïment, el de Reagrupament i el de Democràcia Catalana, per tenir l'honor de que vostè vagi el número 41 de la llista de Barcelona, i per tant que la tanqui, perquè per nosaltres no podia haver-hi un tancament millor que el que vostè significa, tant pel seu prestigi professional, com personal, com per la seva trajectòria a favor de Catalunya. Escolti, molt agraït. Gràcies.